Aquest passat diumenge 24, l'Ajuntament de Gavà ha inaugurat la nova Avinguda del Mar. Financada amb el Fons Estatal d'Inversió Local, s'han invertit 2.200.000 euros per acondicionar el tram de 2,6 quilòmetres comprès entre la plaça de la Terra fins a la rotonda de connexió amb el Camí de la Pineda. El projecte ha consistit en ampliar l'antic carril bici tant en amplada com en senyalització, la reducció de la calçada i el límit de velocitat dels vehicles, així com la renovació del mobiliari urbà, acondicionament d'espais de descans i vegetació. Bueno, avui farem una miqueta, estar aquí a la inauguració, a l'acte d'inauguració del carril bici, que jo crec que és important pel poble de Gavà. Anirem darrere la carrossa, una miqueta per quedar una mica d'ambient, i jo crec que això és important, no? Tindre un carril bici que pugui unir, diguéssim, Gavà Poble en Gavà Mar i que la gent pugui anar en bicicleta cap de setmana o si entre la setmana per poder anar a la platja o passejar una miqueta, que el món de la bicicleta és important, no? Jo crec que una ciutat com un poble com Gavà és important que ho tingui. Feia temps que s'havia fet, però feia falta remodelar una miqueta i una miqueta millorar-ho, i jo crec que ha arribat el moment i ho han fet, no? Jo crec que és important que a la gent que pugui passejar i tot. La inauguració de la via va ser encapçalada per l'alcalde Joaquim Balsera, que juntament amb l'exciclista Ángel Edo i el gavanenc 6 vegades campió de bike trial Dani Comas van valorar molt positivament la nova infraestructura que ha millorat significativament la unió del casc urbà amb la platja i que tan esperada era per molts gavanencs i gavanenques. Sí, molt esperada i també molt important per la connexió de la ciutat, per dues coses, per fer salut, però per connectar el barri de Gavà Mar amb el centre de la ciutat, el centre de la ciutat amb el barri de Gavà Mar i amb la platja de Gavà. Una avinguda el dia no ha acompanyat, no hem tingut massa gent en la bicicletada, però farem una més gran segur que cap a l'estiu. Però ha estat una bona experiència de posada en funcionament, ja que ben bé inauguració, no? Però posada en funcionament d'aquesta nova avinguda. La jornada va ser iniciada amb la participació d'una banda d'animació musical que va animar l'ambient i que va donar el tret de sortida a la marxa posterior. Els participants van recórrer l'avinguda en diversos mitjans de transport sostenibles. Avui inaugurem el camí de la platja, el camí de l'Avinguda del Mar, que ha quedat molt bé perquè fins ara era una mica conflictiu entre cometes perquè vianants i ciclistes anaven pel mateix lloc i doncs Espanya està clar que no és un país que tingui hàbits d'anar en bicicleta tots junts com podria ser Holanda o altres països que està molt arrelat, no? Llavors ara ha quedat molt més ample, ben delimitat, tant el camí d'anada tornada des del poble com a Gavà Mar com a tornada enrere, tant l'anada com la tornada, i els vianants tenen el seu espai i ara serà un punt menys de conflicte i la veritat que ha quedat molt maco. Amb la finalització d'aquesta obra, l'Ajuntament de Gavà culmina un punt important com era el d'unir la platja amb el municipi. Amb un cost total de 2.250.000 euros finançats pel Fons Estatal d'Inversió Local, l'obra també ha contribuït a generar 27 llocs de treball.